regidor i tinc 3 persones aquí al meu costat una mica nerviosetes perquè volen que els hi faci moltes preguntes, així que no els faré esperar. Avui juguem amb la Susana, la Marta i el Sergi. Què tal, com esteu? Bé, bé. Bé, amb ganes. Molt bé, sí. Moltes, m'imagino. Sempre. Ja sabeu que abans de saber algunes coses sobre vosaltres us he de presentar al mestre, que us ha de tenir controlats. Així que no el fem esperar més. Quart programa amb nosaltres, té 29 anys, llicenciada en periodisme i també en ciències polítiques. Ha estat de viatge a Tailàndia i li ha fascinat tant que hi vol tornar. Ella és la Cristina Fuertes. Què tal, Cristina? Molt bé. Com estàs? Bé, no em puc queixar. Tinc una bona notícia. A veure, Si guanyes el pot del programa, podràs anar a Tailàndia. sisplau. M'hauràs de portar, això sí. Cap problema, jo vull tornar-hi. Molt bé, vaig a presentar-te als aspirants que s'enfronten avui amb tu per a que vagis coneguent-los i et donin alguna pista per utilitzar-ho després. Va. Comencem. En primer lloc tenim a la Susana Ballús, té 25 anys, és graduada en Llengües Aplicades i treballa de professora. Quan té temps, llegeix novel·les, li agrada l'esquí i el pàdel, acostuma a fer llistes per tot i apuntar-se tots els esdeveniments al calendari. Bona tarda, Susana, què tal? Bona tarda. T'havies Molt bé. apuntat aquest esdeveniment al calendari avui. reservadíssim. Reservadíssim, tot o res. Sí, exacte. Que tinguis molta sort i benvinguda. Gràcies. En segon lloc tenim la Marta Oriach, té 33 anys, llicenciada en veterinària i té un màster en seguretat alimentària. Ve de Terrassa, li agradaria viatjar al Cercle Polar Àrtic i des de que és mare llegeix poc. Si la veieu mossegar-se el llavi, no us espanteu, perquè és una mania que ella té. Marta, què tal? Sí, bé. Ho tindrem en compte, però ho fas d'una forma sexy o sense pensar-hi? Sense pensar-hi, Sense pensar-hi. no té res a veure. Perfecte. Sabent-ho, ja ho tenim Ja clar. està, tots tranquils. Benvinguda i molta sort. Gràcies. I per últim, tenim amb nosaltres el Sergi Fernández, té 45 anys, és consultor i empresari. Va estudiar Ciències Polítiques i Sociologia. Consulta habitualment internet per mirar notícies i diaris en línia. Viu a Granollers, però és de Tarragona, i per recordar les seves arrels, a casa té una col·lecció de figuretes dels capgrossos de Tarragona. Benvingut, Sergi, com estàs? Gràcies, molt Tant bé. t'enyores Tarragona? Home, diuen que qui perd els seus orígens perd la seva identitat, per tant, s'han de mantenir la identitat. I tant que sí. Molt bé. Benvingut i Gràcies. molta sort Gràcies. a tots tres. Mestre, tu diràs, has escoltat amb atenció, no? Sí, Què et semblen els teus rivals? bé. Bé. Deixem-ho aquí. No, veig moltes inquietuds diferents, per tant, a veure què surten els temes i a veure què podem fer. Vosaltres, aspirants, ja sabeu que el vostre objectiu és batre el mestre i ocupar el seu lloc perquè el mestre és l'únic que opta al tot o res, és a dir, a guanyar els diners que estan en joc. Cada dia les preguntes estaran basades en 5 temes i els d'avui són aquests. Xarxes socials, la lluna, escriptores, màgia, Japó. Qui guanyi la fase eliminatòria es batrà en duel amb el nostre mestre i els altres dos aspirants se n'aniran sense res. Els diners que acumulin tant el mestre com l'aspirant vencedor faran créixer el pot. Mestre, et toca triar 3 temes. Va, trio. Màgia. Xarxes socials. I escriptores. Per què deixes fora la lluna a Japó? Perquè no he estat a cap dels dos llocs. T'imagines? Que t'hagués quedat molt bé, no? És que a la lluna ja hi he estat i no. No, Japó ja et dic, perquè no hi he estat, no és que conegui especialment la cultura japonesa, més enllà del sushi i poc més, és a dir que res. Provem aquests 3 de Anem a moment. veure. Ara els hi hem de posar cara. Comencem amb la Susana. A veure, la Susana, jo crec que toca molt de peus a terra, li posarem màgia. Perfecte. Què tal? Com t'hi veus amb aquest tema? Ja ho veurem. Ja ho veurem. A veure. Continuem amb la Marta. A veure, la Marta... Xarxes socials? Bueno, Per què? No la veus amb cara de tenir-ne? no De la veig molt controlar viciada. xarxes socials? Llavors, no ho sé. Marta, com creus que et pot anar aquest tema? Que potser pot sorprendre una mica. Ui, a veure si ens emportarem una sorpresa. Pot ser, I per últim, escriptores, El Sergi. Sergi. Realment, quedaré lleig, però és una mica per descarte, perquè deia, Japó i la lluna no les volia posar. He pensat, bueno, Sergi, tu escriptores? Ja veus, si és el tema de Descarte, doncs
Ens atrevim en tot, el Ens que faci atrevim. falta. Aquesta és Sí. l'actitud, aquesta és l'actitud. Doncs ara sí que comenci la eliminatòria. Primera pregunta, Susana. Què van regalar-li els pares del mag Lari perquè comencés a fer màgia? Un llibre de Juan Tamariz, un joc de màgia borràs, unes cartes trucades, una vareta màgica. La veritat és que estic entre dues, les cartes trucades i el joc de màgia borràs. Com que era un joc típic que regalava, doncs diré un joc de màgia borràs. Marquem-ho, doncs. La resposta és... incorrecta. No, Susana. Mestre, rebot. Jo dubtava i com que m'agrada molt el Juan Tamariz, diré un llibre del Juan Tamariz. Marquem-ho, doncs. La resposta és... correcta. De fet, li van regalar quan tenia 14 anys el McLaren. Següent pregunta, Susana. A quin país va néixer l'il·lusionista conegut per doblegar culleres Uri Geller? Estats Units, Austràlia, Nova Zelanda, Israel. La veritat és que no en tinc ni idea, però en aquest cas diré Nova Zelanda. Marquem-ho? La resposta és... incorrecta. Mestre, segon rebot. Israel? Marquem-ho? La resposta és... correcta. Israel. Susana, per últim. A veure si tinc més sort. Com es diu el mago pop? Juan Carlos Ortega, Javier Álvarez, Antonio Díaz, Alberto Gómez. Aquesta l'hauria de saber, Diré... Alberto Gómez. Marquem-ho? La resposta és... incorrecta, Susana. Que bé, L'hauries que de bé saber, començat. però no la saps. Mestre, rebot. Antonio Díaz. Marquem-ho? La resposta és... correcta. El mago pop es diu Antonio Díaz. Un desastre. No hem començat gaire bé, Susana, No, però encara tenim oportunitat. No Provarem. pateixis. Continuem. Xarxes socials. Primera pregunta. Quin d'aquests comunicadors catalans té més seguidors a Twitter? Anna Simón, Andreu Buenafuente, Jordi Basté, Jordi Évole. Mira, doncs, jo crec que tots tenen molts seguidors. El que passa és que l'Anna Simón em sembla que els supera. Direm Marquem-ho? Anna Simón. La resposta és... incorrecta. No és l'Anna, mestre, rebot. Hagués dit exactament el mateix. Per tant... Ostres, jo crec que el Basté queda limitat perquè és a Catalunya. Dubto entre Évole i Buenafuente. Va, l'Évole. Marquem, Jordi Évole. La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és Andreu Buenafuente, que compta amb més de 3.300.000 seguidors a Twitter. Déu-n'hi-do. Continuem. Com s'anomenen els usuaris que publiquen missatges a les xarxes socials amb l'objectiu de provocar? Paparres, orcs, trolls, borinots. Doncs provarem entre orcs i trolls. Jo crec que els trolls. Marquem trolls. Marquem-ho. La resposta és... correcta, trolls. Per últim, l'any 2011 es va posar per primera vegada el nom Facebook a una nana acabada de néixer. De quin país era? Canadà, Estats Units, Egipte, Xina. No sé per què em sembla que als Estats Units posen molts noms estranys, però posar Facebook potser serà a Xina. Marquem-ho? Sí. La resposta és... incorrecta. Mestre, rebot. Pensem exactament igual, perquè jo has dit Xina també. I a partir d'aquí sí que Estats Units potser seria massa fàcil, però als Estats Units li van posar poma a una nena. Canadà no, cauen molt bé, crec que no farien aquestes coses. Estats Units. Marquem-ho. La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és Egipte. Egipte, hola. De fet, la nana va néixer després de la caiguda del règim de Hosni Mubarak, que els pares van considerar que sense Facebook la revolució no hagués estat possible, així que li van posar aquest nom com a homenatge. Què us sembla? Que per gustos... Evidentment, colors. Continuem. Tema escriptores. Veurem què tal. I la primera pregunta és: quin motiu va fer que Mary Shelley escrivís Frankenstein? Necessitava diners, un repte llançat per Lord Byron,
li va encarregar l'editorial, volia homenatjar la seva mare? Ostres, doncs aquesta, la Mary Shelley, Frankenstein... Posem que volia homenatjar la seva mare. Marquem-ho. La resposta és incorrecta. Mestre, rebot. Dubto. Crec que si necessites diners no escrius un llibre, que et pots enfonsar i... No sé, diré un repte llançat per Lord Byron. Marquem-ho. La resposta és correcta. Qui és la protagonista de La plaça del Diamant, de Mercè Rodoreda? Teresa, Aloma, Colometa, Cecília. Colometa. Marquem-ho. La resposta és correcta, Colometa. Per últim, on va néixer Carme Riera? Palma, Maó, Eivissa, València. Ostres, Carme Riera... Diguem que Palma. Marquem-ho. La resposta és correcta, Palma de Mallorca. I un cop acabada la primera ronda de preguntes, veiem els marcadors. Susana, 0 euros, Marta, 100 euros, Sergi, 200 euros. I tu, mestre, n'has guanyat 400 amb els rebots que serviran per incrementar el pot del programa. Què t'han semblat? Déu-n'hi-do. T'ha anat bé la teva estratègia? Sí, màgia sí, tot i que també hagués pogut tenir sort, és a dir, és un tema de xarxes socials. Pensava que li aniria millor, perquè a més ella portava el mateix raonament que jo, vull dir que anàvem igual, i ella amb escriptores s'ha sortit, per tant anem a fer un canvi. Perfecte. Doncs et recordo els temes d'avui. Xarxes socials, la lluna, escriptores, màgia, Japó. Agafarem màgia, xarxes socials i la lluna. Canviem escriptores per la lluna. Sí. I ara els hem d'adjudicar. Comencem per la Susana. La Susana te torna a donar màgia. Ho sento, soc una mala persona. Que cruel. Crec que enviarem a la Marta a la lluna. Com t'hi trobes, Marta, a la lluna? Ets llunàtica? No gaire, però podem fer-hi un viatget, no estaria malament. Aviam si ens dones sort. I per últim, el Sergi. A les xarxes socials. Sergi, en tens? Bueno, sí, Sí? sóc usuari, per tant, veurem. em puc defensar, ja veurem. Doncs que comenci la segona fase de l'eliminatòria. Primera pregunta, Susana. Què acostumava a fer el màgic Andreu quan acabava un dels seus números? Es llançava confeti, cantava xan-ta-ta-xan, es posava medalles, deia abracadabra. Si no recordo malament, tot i que em queda una mica lluny en el temps, crec que es posava medalles. Marquem-ho? La resposta és correcta. Es posava medalles. A quin mag està dedicat el Festival de Màgia de Badalona? Houdini, Li Chang, Hawson, Brachetti. A veure... La veritat és que no me'n sona cap d'aquests. Diré l'últim, Brachetti. Marquem-ho? La resposta és incorrecta. Susana, mestre, rebot. A mi em sona tant Houdini com Li Chang, però no sé per què crec que és a Li Chang. Per tant, Li Chang. Marquem-ho. La resposta del mestre és correcta. Li Chang és el nom artístic de Jaume Fors, nascut a Badalona. Continuem, per últim, Susana. Com va morir l'il·lusionista i rei de l'escapisme Harry Houdini? Tall de digestió, atac de cor, ofegat, peritonitis. En aquest cas diré que crec que és la pitjor mort, ofegat. Marquem-ho. La resposta és incorrecta, no va ser ofegat. Mestre, rebot. Pensava que era ofegat també, amb algun dels seus trucs. Doncs diré... Devia morir d'alguna cosa superestranya. Un tall de digestió, igual a sota l'aigua. Marquem-ho. La resposta és incorrecta. Va morir de peritonitis. Susana, ho hem intentat. Ho hem intentat, sí. Veiem què passa amb els altres aspirants. Anem a la lluna? Provem-ho.
Primera pregunta. Quants dies dura un cicle lunar? 7 dies i mig, 14 dies, 29 i mig, 31. 29 i mig. Marquem-ho. La resposta és correcta. Com es diu un presumpte habitant de la Lluna? Llunari, selenita, llunàtic, Sailor Moon. Llunàtic descartat completament. Jo crec que selenita. Marquem-ho. La resposta és correcta. 2 de 2. I per últim, quantes llunes té Mercuri? 1, 2, 21, cap. Cap. Marquem-ho. La resposta és correcta. Se'ns ha donat bé la lluna, Marta, se'ns ha donat bé. Sergi, veiem que si les xarxes socials se't dona tan bé. A veure. Provem. Primera pregunta. Quina d'aquestes plataformes no es considera una xarxa social? LinkedIn, Facebook, Wikipedia, Spotify. No es considera una xarxa social. LinkedIn, Facebook sí. I Wikipedia i Spotify estic dubtant. Home, com que Wikipedia ho escriuen molta gent, jo crec que diré Spotify, que no és una xarxa social. Marquem-ho. La resposta és incorrecta. No és Spotify. Mestre Rebot. Gràcies, Sergi, perquè jo també dubtava entre les mateixes. Això et anava a dir. No donis pistes al mestre. Jo ho he pensat també. Quan ella ha dit Spotify o Wikipedia, dic, si la falla, li donarà la resposta. LinkedIn i Facebook sí que tenia clar que ho eren, per tant, Wikipedia. Marquem-ho. La resposta és correcte, Wikipedia, tot i que ja escriuen molts usuaris, no són pàgines personals i la pròpia Wikipedia especifica que en cap cas es pot convertir en una xarxa social. Sergi, continuem? Continuem. A banda de ser un barri de Londres, què és Mayfair? Una xarxa social per lligar, un joc de Facebook, una xarxa social de música, un filtre d'Instagram. Doncs he de reconèixer que no ho sé. Per tant, provarem sort i provarem una xarxa social per lligar. Marquem-ho? La resposta és incorrecta. No ho és. Mestre Rebot. Sona molt a lligar, és veritat, sona molt així, però crec que és un filtre d'Instagram. Marquem-ho? La resposta és correcta. És un filtre d'Instagram. Sergi, per últim, Vinga. de qui és el tuit més retuitejat de la història? Beyoncé, Barack Obama, Justin Bieber, Ellen DeGeneres. Aquesta crec que la sé i és de la Ellen DeGeneres. Marquem-ho? La resposta és correcta. Una foto molt, molt famosa que es va fer als Oscars del 2014 amb molts actors. I llavors és el tuit més retuitejat. Repassem marcadors. Susana, 100 euros. Marta, 400. Sergi, 300. Això vol dir que haurem d'acomiadar la Susana i el Sergi. Oh, llàstima, llàstima, ho heu fet molt bé. Susana, igualment, no treguis aquesta data del teu calendari. Recorda'ns sempre que avui vas estar al Tot o Res. Un plaer, moltes gràcies. Sergi, visca Tarragona. Visca. Moltíssimes gràcies. Marta, enhorabona, ens quedem amb ella, que ha guanyat 400 euros, i el mestre, que n'ha guanyat 700. Sumarem aquests diners al pot i continuarem jugant, perquè ara arriba el duel. Avui, a banda i banda de la nostra línia que separa l'aspirant del campió, tenim la Marta, que ha de batre al mestre, la Cristina. Guanyarà el millor de 5 rondes, cada ronda és com una tanda de penals. La guanyarà qui més preguntes encerti de les 10 que componen cada ronda. Si al final del joc tenim un empat, l'aspirant no haurà derrotat el mestre i serà aquest últim qui juga a la fase final del programa. Ho fareu per un pot de 5.800 euros, que és la suma del que heu guanyat a la primera fase, i el pot que arrossegàvem del programa anterior. Us recordo els temes amb els que juguem amb el duel. Xarxes socials, la lluna, escriptores, màgia, Japó. Cristina, ja saps que tu tries per quin tema comença el duel? Començarem per Japó. Japó? Per alguna raó en concret? Perquè no l'hem fet fins ara. Fantàstic.
M'has de dir quina de les dues vols que comenci a respondre. Va, li deixo l'honor a Marta. Molt bé. Tot teu. Gràcies. Marta, Cristina, Marta, m'heu de dir quines d'aquestes ciutats i regions existeixen al Japó. Murakami. Sí. Correcte, ciutat de 61.000 habitants. Casio. No. Correcte, és una empresa d'electrònica. Itachi. No. Sí. Tot i que també és una marca d'electrònica. Toyota. Sí. Correcte, un dels més grans fabricants de cotxes del món i també una ciutat a 300 quilòmetres de Tòquio. Nikko. Sí. Correcte, de 85.000 habitants a 150 quilòmetres al nord-est de Tòquio. Aigua. Sí. No, no ho és. Fuji. Sí. Sí, al peu del mont Fuji. Fujifilm, a més, també és una marca de producte fotogràfic. Suzuki. Sí. No. Suzuki és fabricant de cotxes i motos. Marta, si encertes la següent, el punt és teu. Vale. Kawasaki. Sí. Correcte, al Japó hi ha 3 poblacions amb aquest nom i a més és una marca famosa de motos i vaixells. Japó se l'ha endut la Marta, l'aspirant, però continuem. Segon tema. Segon tema, farem... La lluna. La lluna? Sí. I qui de les dues comença a respondre? Ara començo jo, aviam si em porta més sort. Molt bé. Doncs m'heu de dir si són expressions o frases fetes en català relacionades amb la lluna. Està a la lluna de València. Sí. Correcte, significa estar molt distret. Demanar la lluna. Sí. Correcte, demanar una cosa molt difícil o impossible d'obtenir. La lluna és un mocador. No. No, el món és un mocador. Està de mala lluna? Sí. Sí, està de mal humor. Voler agafar la lluna amb les dents. Sí. Correcte, ambicionar l'impossible. Remoure cel i lluna. No. No, és remoure cel i terra. Fer veure la lluna al mig del dia. Sí. Correcte, enganyar, fer veure o creure una cosa increïble. Lladrar la lluna. No. Sí. Significa cridar a algú que no se sent afectat. Cristina, si encertes la següent, el tema és teu. Va. No trobar aigua a la lluna. No. Correcte, és no trobar aigua a mar. Punt pel mestre, punt per la Cristina, 1-1, i continuem, perquè el duel encara no s'ha acabat. Tu diràs, amb quin tema juguem ara? Anem a fer... Màgia. Màgia? Qui vols que comenci a respondre de les dues? Jo. T'ha funcionat? Sí. Continuem així. Va. M'heu de dir quines d'aquestes afirmacions són correctes. El patró de la màgia és Sant Magí. No. No, és Sant Joan Bosco, 31 de gener. Els mags utilitzen el barret de campana per amagar els conills. Sí. No! El barret que utilitzen és de copa. La major part dels mags utilitzen la baralla francesa de cartes. Sí. Correcte, la baralla de pòquer més comuna és la baralla francesa. Josep Miret, conegut com el Fakir Kirman, va aguantar sobre el seu cos més de 100 quilos damunt d'un llit de claus. Sí. Sí, de fet va suportar 149 quilos, és el rècord del món l'any 2001. El McLaren va debutar a l'edició italiana del programa Tu sí que vales. Jo diria que no. No. Correcte, va debutar al Teatre Llantiol de Barcelona. La telecinesi és la tècnica que diuen els mags que fan servir per moure objectes sense tocar-los. Sí. Correcte. La micromàgia és la màgia que es fa amb objectes de petites dimensions. No. Correcte. La micromàgia és la màgia que es fa a prop del públic. Marta, si falles la següent, punt per la mestra. Vale. Al final dels seus números, Juan Tamariz diu abracadabra. No. Correcte, diu xan, xa-xa-xan. Cristina, si encertes la següent, punt per tu. Va. La numismàgia és la màgia que es fa amb segells. Sí. No, es fan monedes. Marta, si encertes la següent, hi haurà empat en encerts. No sumarem cap punt a cap de les dues, però si la falles, punt pel mestre. El mag David Copperfield està casat amb la model Claudia Schiffer. No. Correcte, Claudia Schiffer va ser la seva nòvia, però ara ja no ho és. Molt bé. Empat vol dir que no sumem cap punt als marcadors, seguim 1-1 i anem a pel quart tema. Va, xarxes socials. Xarxes socials, qui de les dues comença a respondre? Estic egoista, jo. Tu pots permetre aquí. Tu En pots aquest moment permetre. encara puc.
M'heu de dir quines de les afirmacions següents sobre Mark Zuckerberg, el fundador de Facebook, són certes. Va estudiar a Harvard. Sí. Correcte. Té una filla. Sí. Correcte. Té 30 anys. No. Correcte. El seu gos té Facebook. Sí. Correcte. El seu pare és dentista. Sí. Correcte. És daltònic. Sí. Correcte. La seva dona és d'origen japonès. No. Correcte. Té Twitter. No. Sí. Sí en té. Cristina, moment de tensió absoluta. Si encertes la següent, punt per tu i alhora guanyes el duel. Per què? Perquè al només quedar un tema, per molt que el guanyés la Marta, l'aspirant, hi hauria un empat i en cas d'empat sempre guanya el mestre. Sí, pressió, Dispara. Som-hi? Té els ulls marrons. És que li veig la cara però no veig de quin color són els ulls. No. Correcte. No t'ho ha posat gens fàcil, la Marta, gens fàcils, però ha acabat el duel. La guanyadora és la Cristina, ho sentim molt per la Marta. No l'ha pogut batre, és una gran adversària, però en tot cas has arribat fins aquí, ja està molt bé. T'ho agraïm molt, però marxes sense res. És el que té, tot o res. No ens agradaria que marxessis sense veure aquella mania de mossegar-te els llavis. No t'ho he vist? He estat observant tota l'estona, no? No, l'he intentat evitar tot el rato perquè no en quedés constància. Doncs ja està bé. Doncs moltes gràcies. Un plaer. I ja ho veieu, reafirmant-se com a mestre i conservant el seu lloc, ens quedem amb la Cristina, que aspirarà a guanyar el pot. Comença el tot o res. El pot amb el mestre. Avui l'hem omplert fins a arribar als 5.800 euros, que tu jugaràs tot, ja ho saps, Cristina, a la pregunta final del programa. El tema, el que tu tris. Et recordo que els 5 d'avui són aquests. Xarxes socials, la lluna, escriptores, màgia, Japó. Tenia molt clar triar màgia, però dubto entre màgia i xarxes socials, però com que les primeres impressions sempre són les bones, o no, màgia, va. Màgia? Per ella, va. És el tema que tries per la pregunta final. El meu pare feia màgia en plan amateur, però feia màgia quan jo era petita, ara ja no. Això t'ha de donar sort, segur. Segur, esperem. Doncs, Cristina, la pregunta que has de respondre correctament per endur-te el pot és la següent. Va. Amb quines de les següents coses David Copperfield no ha fet cap truc? Les 8 opcions de resposta són Estàtua de la Llibertat, Presó d'Alcatraz, Orient Express, Triangle de les Bermudes, Walt Disney World, Gran Muralla Xinesa, Cascades del Niàgara, Gran Canyó. Ai, aquesta cara. Ja em fas En sé patir. unes quantes, que sí que n'ha fet, Ja és molt. però... Vol dir que ja descartes bastantes. Sí, en descarto una, dues... entre 3 i 4. Vol dir que dubtes entre 4. Alguna vegada n'he descartat alguna, no, segur que no és i ho és, per tant, tampoc no és garantia de res. Però alguna cosa descartem. Ja saps que tens 8 opcions de resposta i que intentarem eliminar-ne alguna si contestes correctament les 4 preguntes que et faré dels 4 temes restants. Juguem? Va. Ho intentem? Juguem. Primer tema, xarxes socials. Va. I la pregunta és... Quants comptes a xarxes socials tenen de mitjana els usuaris d'internet? 4, 6, 7, 5. A veure, Facebook en té tothom, Twitter menys, Instagram tal... Dubtaria entre 4 i 5, però clar, els usuaris de xarxes socials solen ser joves, per tant en tenen forces. Diré 5. Marquem 5? Marquem 5. La resposta és incorrecta. La resposta correcta és 7. De mitjana.
És molt, després d'una enquesta realitzada per Global Web Index entre més de 50.000 usuaris d'internet d'entre 16 i 64 anys de 33 països. 7. No sé ni si en sabria 7 de xarxes socials. Jo no crec que tinguem 7, ni una ni l'altra. No, jo crec que no, però vaja. Xarxes socials no ha pogut ser. Continuem. Següent tema, la lluna. A la ficció, la lluna plena fa que alguns es transformin en homes llop. A la vida real és una malaltia poc freqüent, el que fa que algunes persones tinguin el cos ple de pèl. Quin és el nom científic de la malaltia coneguda com a síndrome de l'home llop? Licantroposi, botriomicosi, hipertricosi o nicoptosi? A veure, l'home llop se li diu licàntrop, però gairebé em sembla massa... No, massa fàcil no, massa, no sé, estrany. Hipertricosi potser sonaria molt pèl. No tinc ni idea, Licantroposi. Va, no pot ser, és impossible. Marquem? Marquem. La resposta és incorrecta. La resposta correcta és hipertricosi. Licantroposi, de fet, és inventada. Licàntrop. La lluna tampoc, No. xarxes socials tampoc. Provem escriptores. Va. Aviam si ens ajuda per a eliminar una opció de resposta de la pregunta final. Va. Com volia titular primerament Orgull i prejudici Jane Austen? Primeres impressions, mentides i enganys, El senyor Darcy, falses esperances. M'hauria de fer la interessant. Sí, estic convençuda, no en tinc ni la més remota idea. Orgull i prejudici em sembla molt bon títol, és a dir, no entenc per què n'havia de voler un altre, però no sé, posem-li... No, falses esperances ja exist. És un altre, em sembla. Mentides i enganys? Mentides i enganys, va. Marquem-ho? La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és primeres impressions. Que a tu et funcionen normalment No em i en funcionen aquest cas no ho va ser. No funcionen mai. Ens en queda un. Va. Japó. Mare meva. La pregunta és, quin és l'IVA que s'aplica al Japó? 8%, 10%, 14%, 18%. Podria haver visitat Japó. El meu home m'ho dirà perquè hi vol anar, jo no. No en tinc ni idea, no sé, posem... És que no ho sé, a veure, Japó, producte interior brut, és que no ho sé. Posarem... 14, va. Marquem-ho. La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és 8%. Oh, No ha pogut ser, no hem pogut eliminar ni una sola de les opcions de resposta de la pregunta final. Ja no et puc ajudar més. no. Arriba el moment decisiu. Et pots emportar un pot de 5.800 euros si respons correctament la pregunta final del tema que tu has triat. Màgia. La pregunta és, amb quina de les següents coses David Copperfield no ha fet cap truc? Estàtua de la Llibertat, Presó d'Alcatraz, Orient Express, Triangle de les Bermudes, Walt Disney World, Gran Muralla Xinesa, Cascades del Niàgara, Gran Canyó. A veure, a les cascades del Niàgara juraria que sí, a l'Estàtua de la Llibertat juraria que també, a la Gran Muralla Xinesa me sembla que també, i conto que Alcatraz, només per estar als Estats Units, també. Per tant, tinc dubtes entre Orient Express i Triangle de les Bermudes. Jo crec que Triangle de les Bermudes, en aquest home li agrada l'espectacle, no crec que hi hagi molt bona cobertura. Jo diré Triangle de les Bermudes. Les meves deduccions arriben a... No, jo t'escolto atentament. Jo ho provo, i a partir d'aquí... A mi ja em va bé que tu vagis pensant en veu alta, ella fa les seves conclusions, ella va i ve... Que no serveixen mai, però... Potser sí, no ho saps. Triangle de les Bermudes. Marquem Triangle de les Bermudes, Ja amb la marquem-ho, cobertura. doncs. Triangle de les Bermudes. La resposta a la pregunta final del tot o res és... incorrecta. La resposta correcta és Walt Disney World, que precisament ni ho havies pensat.
Cap problema. Avui no ha pogut ser, però potser en el proper programa tens més sort, perquè amb ella en el proper programa tornem i amb 3 concursants més. Us espereu en el proper Tot o Res.